Doncs avui us porto una biografia xula, la veritat. Avui parlarem... Sempre les portes xules, eh? Sí, però avui no sabia que aquesta dona era finesa i m'ha agradat bastant aquesta història, la veritat. Avui parlarem d'una de les ments més brillants i lliures del segle XX, una artista, una escriptora, una exploradora del cor i de la natura. Avui parlem de Tove Jansson, una icona queer, la mare dels Moomin i de 1000 històries més. Tot comença a una casa plena d'art i de màgia, un 9 d'agost de 1914, a Helsinki, Finlàndia. En aquell moment, Finlàndia encara formava part de l'imperi rus i l'art ja corria lliure a casa dels Jansson. El pare de la Tove, Víctor, era escultor i la seva mare, Signe, era artista gràfica i il·lustradora. És a dir, que la petita Tove ja es va criar envoltada de tinta, marbre i idees. El més curiós és que aquella casa no era pas convencional. Tenien una mainadera que llegia a Plató. Sí, o sigui, nivelazo. Una mainadera d'inicis del segle XX. O sigui, no llegint. O sigui, només de dir llegint ja és important. Perquè a inicis del segle XX era algo impensable. I també corria per la casa Popolino, que era un mico que, segons diuen, es passejava per la casa amb jerseis de rombes. Em recorda una mica la Pippi Langström també, no? Sí. Així era l'univers familiar de la Tove, ple de personatges singulars, converses profundes i fantasia quotidiana. Aquest entorn va ser la llavor del que anys més tard seria la Vall dels Moomin. Si us dic així potser no sabeu qui són, però busqueu-lo, perquè només veure la imatge... La Vall dels Moomin, vale. Sí. Després us descriuré una miqueta més. Era una vall on conviuen éssers màgics amb amistats inesperades i una calma profunda, però dins d'un caos bastant bonic. Amb només 15 anys, la Tove ja publicava il·lustracions a la revista satírica en suec Garm, que era molt progressista per l'època. Ja apuntava maneres. Després va estudiar a Konstfack, a Estocolm, i més tard va tornar a Finlàndia per continuar a l'Escola de Belles Arts de Helsinki. Però ella no era d'estar-se gaire quieta. També va viure a París a finals dels anys 30. Va estudiar a l'École de les Belles Arts i a l'Escola Adrien Holly, també, a París. Era bohèmia, liberal, i el seu art omplia els carrers i va tenir una forta influència sobre ella, tot aquest art que omple els carrers de París. Vull dir, és que París, inici del segle XX. No es pot ser més idíl·lic i romàntic per començar una carrera artística. Sí, la veritat és que sí. Quan tornava a Helsinki, alternava la seva vida, la vida urbana amb les llargues estades també a les illes Pelinge, al golf de Finlàndia. Ja hem dit que hi havia moltes illes, llacs, etc. Molta aigua. Exacte. És una zona remota, salvatge i molt tranquil·la, on la seva família tenia una casa a prop d'una zona de camps. Aquesta connexió amb la natura profunda, amb el mar, el bosc, el silenci, és una constant a tota la seva obra. Abans de la fama, Jansson va treballar en diversos projectes artístics, incloent murals i frescos per a espais públics, hospitals, escoles, esglésies. I aquests treballs estaven plens de detalls i de personatges amagats, que reflecteixen la seva habilitat per combinar l'art públic amb els elements personals i lúdics. S'assemblava una mica també a tot aquest món dels Moomin, que són molts personatges que sembla que no hi hagi res i trobes art dins de l'art. Amb una exposició recent del Museu d'Art de Helsinki van destacar aquests murals, revelant també la profunditat i la complexitat de la seva obra pictòrica, no només les il·lustracions. L'any 1940, en plena Segona Guerra Mundial, Tove va crear per primer cop el personatge de Moomin. Primer de tot va ser una il·lustració per a aquesta revista on treballava, Garm, però no seria fins al 1945, amb el llibre Els petits trolls i la gran inundació, que realment començarien les aventures dels Moomin. Tot i així, seria el tercer llibre d'aquesta sèrie, El barret del mag, de l'any 48, qui va fer esclatar la seva fama. A partir d'aquí es van convertir en personatges de culte i no es va quedar només en la literatura infantil. Als anys 50, l'Evening News de Londres va encarregar-li una tira còmica diària dels Moomin. Buah. O sigui, diària. Imagineu on van arribar aquests personatges. Espera. Eren com una espècie d'hipopòtams. És que és difícil descriure'ls perquè tenia amb una línia molt fina, amb colors no molt llampants, moltes il·lustracions de fet són en blanc i negre. La veritat és que jo no sabia qui era, però quan ho vaig veure vaig dir, sí, clar, evidentment, que és qui són els Moomin. Doncs això, ella ja havia fet tires anteriors, com Els Moomin i la fi del món,
I llavors doncs, va acceptar. Durant 5 anys les seves vinyetes es van publicar en més de 40 diaris de tot el món. Però aquest ritme frenètic no era per ella. I hem dit que el silenci, el bosc, la natura li agradaven massa. No encaixa. Crear per encàrrec doncs, la cansava i al cap d'un temps ho va deixar per tornar a un procés més lliure i personal. A finals dels 50 va començar una nova etapa important amb la seva parella, Tuulikki Pietilä, que era una dona que per aquella època, per això vull recalcar que era una dona, per això he comentat que era un símbol queer, perquè tampoc s'acabaven d'amagar gaire, i això és important, exacte. I era artista gràfica com ella. Juntes van trobar el seu refugi a l'illa de Klovharu, una petita illa despoblada de l'Spelling, la zona aquella on tenien la casa familiar, i allà van construir una cabana, sense electricitat ni aigua corrent. O sigui, només elles dues, al mar i veure les estacions passar. O sigui, preciós. Clar que tenia uns dibuixos així, és que ella vivia en el món dels Moomin, quasi. Sí. Van passar estius sencers vivint de forma austera i creant una i l'altra, totes dues eren artistes. Klovharu es va convertir en el seu laboratori vital i gairebé espiritual. I sí, l'esperit d'aquella illa salvatge respira en molts d'aquests llibres dels Moomin. Durant la seva vida, Tobe no només va escriure 10 llibres infantils, sinó també novel·les per adults, plenes de tendresa, ironia i introspecció. Històries marcades per l'amor, la soledat i la cerca de la llibertat. Jansson va escriure diverses novel·les, també que exploraven temes com les relacions, ja hem dit la solitud, i també la recerca d'identitat. Les seves obres oferien una mirada profunda a la condició humana, demostrant la seva capacitat per abordar temes complexos amb molta sensibilitat i profunditat. Diversitat i riquesa de l'obra de Tove Jansson reflecteixen com la seva naturalesa creativa i la seva capacitat per transcendir totes les fronteres artístiques i del món i deixant un llegat que continua inspirant a persones de totes les edats. Buah, brutal. Doncs tornem a la història de la nostra amiga Tove Jansson, perquè sabeu qui és? La il·lustradora del Hobbit de Tolkien. No! Sí, fins a aquest moment no us volia dir. No! Sí, per això, bueno, te callo. Vale. També va il·lustrar Alicia en el País de les Meravelles de Lewis Carroll. Evidentment, clar. És a dir, vale. És ella. Però a part, ella té una obra seva pròpia, que és a través de la il·lustració, que són els Moomin, que sisplau busqueu-lo. Doncs encara va tenir temps mentre feia aquestes il·lustracions per fer murals, com un que va fer a un hospital infantil a Helsinki. Wow. Era molt valenta i discreta, o sigui, ella no volia les normes rígides i anava al seu aire, amb la seva parella especialment, no? Durant molts anys doncs, es va mantenir a l'ombra, però actualment o sigui, la seva vida, diguem, aquesta part privada es va mantenir a l'ombra, però evidentment avui en dia les comunitats queer i feministes han tornat a mirar cap a ella amb admiració, agraïment, perquè més enllà dels moments doncs, no demanava permís per viure. Com podeu imaginar, li van donar un munt de premis i reconeixements. L'any 1995, per exemple, li van atorgar el títol de professora honorària a una universitat. Què més? Doncs poc més, us diré. Doncs, us descriuré una mica la Vall dels Moomin, perquè és un espai simbòlic. Hi havia molta natura, estava basat, hi havia molta aigua, suposo que basat en aquesta vida seva a les illes. L'aigua havia estat present, sí. Evidentment. Hi havia moltes joies, flors, pastissos, era com una sensació de tendresa, de celebració d'estar viu. Així que va ser una de les aportacions més destacades a la literatura infantil a nivell històric. Era una família com de trolls, tenia, no sé, és que semblaven com una mica hipopòtams, que és el que us he dit al principi. I res, doncs té un munt de llibres d'aquesta història dels Moomin que podeu trobar doncs, a internet. I com la majoria de les històries que us porto, doncs arriba al seu final. Tove Jansson va morir a Helsinki el 27 de juny del 2001, víctima d'un càncer als 86 anys. Va morir en silenci, com havia viscut molts dels seus estius, però envoltada d'art, records i natura. Com passa amb la bona literatura, mai va marxar del tot. Avui encara ens acompanya cada cop que obrim un llibre seu. Com per exemple, quan vam descobrir a la petita Mi, o cada cop que algú s'atreveix a viure una mica diferent. I així acaba, o potser comença el nostre viatge per la vida de Tove Jansson, perquè qui no la coneixia, comença ara. Una dona que va saber convertir la seva existència en una obra d'art. Ens va ensenyar a surar damunt dels núvols, a calçar botes vermelles i, sobretot, a viure en pau. Bye, bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you. Míriam, ara entenc perquè estaves allò tot amb
un to bastant neutre, un to bastant que no se sepa. Fins que pam. Però, vinga, aquí arriba la sorpresa. Doncs Com sí. ho tenies preparat? Ah, és que una La dona història, així... la història està super ben pensada i val molt la pena. És que no volia dir només que era la de Tolkien, o sigui, la que havia il·lustrat el Hobbit de Tolkien o Alicia de Lewis Carroll, sinó que ella havia creat un món abans de... De tot això. De tot Clar. això. O sigui, ella va anar al final com a una mercenària a il·lustrar els llibres dels altres, però l'important és que ella va ser una dona d'inicis del segle XX, en un temps de guerres, que a part de ser una dona que vivia com ella volia, que va ser capaç de tenir una relació amb una dona, que també era artista, a mantenir-se ferma amb les seves decisions, doncs crec que és important. És més important que allò que va fer amb els altres, no, diguem? Sí, totalment.